Un mestre espiritual, autèntic, un guru, és mediàtic? No. El trobarem a Instagram oferint activitats, oferint acompanyaments? No. Perquè una persona alliberada de les pressions de la vida, que actua per llibertat pròpia, una persona independent mentalment i emocionalment, no té cap necessitat d'oferir res a ningú. Ja tot això ho ha transcendit. El que s'hi fa és viure al voltant d'una comunitat, liderar una comunitat de persones que vulguin viure al seu voltant i aprendre d'aquesta persona. I si tu alguna vegada tens la necessitat de trobar un acompanyant per trobar el teu veritable gurú, que és el teu gurú interior, aquell que sap el destí de la teva vida, si tu vols connectar amb la teva ànima, pots triar un mestre espiritual perquè t'acompanyi a connectar amb aquesta ànima, amb aquest Sadguru, el veritable gurú intern que portem tots a dintre. Però l'has d'anar a buscar tu, ell no vindrà a buscar-te tu.